Benvolguts amics, si veieu aquest vídeo és perquè els aparells de l'Estat han decidit limitar la meva llibertat, en tant que president d'Òmnium. Us adreço aquestes paraules amb l'objectiu d'enviar-vos un missatge de serenor i de confiança, malgrat els temps que estem vivint, on ja intuïem, i avui en tenim una mostra més, que la repressió de l'Estat no tindria límits en intentar aturar aquesta onada democràtica que estem vivint a Catalunya. Us vull dir que és més important que mai que estiguem serens i conscients de la transcendència del moment històric que estem vivint. L'any 63 fins a l'any 67 la nostra seu ja fou clausurada i si ens en vàrem sortir aleshores, tingueu la plena certesa que també ho farem ara. Si cal, tornarem a treballar des de la clandestinitat i amb el profund convenciment de les nostres arrels pacífiques i democràtiques que sempre ens han caracteritzat com a entitat. Ens havien dit moltes vegades que no podríem votar, i ho hem fet, ho hem aconseguit. Per tant, ara ens diran que no podem crear aquest nou estat. Us demano, sisplau, que encara que els líders o els representants d'alguna de les entitats del sobiranisme estiguem privats de llibertat, seguiu treballant de manera organitzada. I sobretot, no perdem mai l'esperança, per als qui no hi són i per als que vindran. No en tingueu cap dubte, el poble de Catalunya s'ha forjat el seu futur i s'ha asfaltat les seves places i carrers. En aquesta hora greu, més serenor que mai, més coratge que mai. Visca Catalunya, visca la República Catalana.